Doncs hem fet un escape room de mediació sobre el rumor, de les coses que estan bé, que estan malament, i hem fet diferents acertijos, crucigrames i coses d'aquestes. Avui hem vingut aquí al Mas Fonollar i ens ho hem passat molt bé. Hem après nous conceptes i hem conegut a gent. I ens ha agradat molt l'experiència i creiem que ha sigut una molt bona dinàmica per aprendre més sobre la mediació. Ens va agradar molt la manera en la que van donar a veure que els rumors estan en tot el nostre dia a dia i que potser ni ens adonem de qui som. També ens va fer il·lusió adonar-nos de tota la gent que, com nosaltres, també participava per parar aquests rumors i aquests conflictes